Puja la tensió entre Ucraïna i Rússia. El govern de Kíev acusa Putin d'enviar milers de soldats a la frontera a incrementar les maniobres militars i això ha fet reviure el fantasma de la invasió russa el 2014. El president ucraïnès ha demanat la implicació directa de l'OTAN i que s'obrin negociacions amb Rússia. Fortes mesures de seguretat davant el Parlament ucraïnès, mentre al seu interior el president Zelensky s'adreça als diputats. Avui era la data del suposat cop d'estat ja neutralitzat que, segons el president ucraïnès, s'estava preparant per enderrocar-lo. Zelensky afirma que en el complot hi havia la implicació de ciutadans russos, unes acusacions que venen a enrarir encara més la tensa relació entre Ucraïna i Rússia, que s'acosta perillosament al punt d'ebullició. Les maniobres de desenes de milers de soldats russos prop de la frontera d'Ucraïna han disparat totes les alarmes. Ressuscita el fantasma de l'annexió de Crimea. Kíev tem que Putin estigui preparant una nova invasió i això preocupa enormement també l'OTAN, que ha llançat aquesta advertència. We need to be prepared for the worst. And we need to convey a message to Russia that they should not conduct a military incursion into Ukraine. They have done it before. Per la seva banda, Rússia recrimina a l'OTAN que subministri material militar a Ucraïna i acusa Kíev de concentrar la meitat dels seus soldats al Donbass, escenari d'una guerra entre l'exèrcit ucraïnès i separatistes prorussos des de fa 8 anys. Enmig d'aquesta tensió, el president Zelensky ha fet una crida a negociar directament amb Rússia. Повинні сказати правду, що ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. Turquia ja s'ha ofert com a mediador. La planta de Nissan